Cafè Bohemi, gran varietat de cafès i tés, cerveses d'importació, entrepans, plats combinats, amanides, tapes, cuina oberta tot el dia. Cafè Bohemi, el teu punt de trobada a Malgrat de Mar, al carrer d'Esclapés, número 12. Sap que durant aquests dies que ha estat fora ha deixat el poble una mica convulsionat arran de la carta que va publicar el diari El Punt, on es qüestionava, per dir-ho finament, la gestió del director de l'Agència Catalana de l'Aigua. Ens agradaria que ens expliqués per què vostè va decidir escriure aquesta carta i per què va decidir fer-la pública, que la conegués tothom. A veure, per dues raons. Una, perquè ens va enviar una carta fora de temps, que jo vaig donar compte molt escuetament en el ple. L'altra, perquè si l'enviava només amb ell, doncs les versions podrien ser diferents, no? Jo he pogut comprovar com moltes de les coses que s'han dit en un moment determinat després s'han canviat, no? I per tant d'aquesta manera no hi ha dubte de que el que ell diu està publicat, perquè ja es van cuidar de publicar-ho, i que el que jo li dic amb ell també d'aquesta manera queda constància i queda per escrit allò que s'ha dit, no? I ho vaig fer una mica amb aquesta intenció, no? De dir, escolta, cada vegada que hi ha hagut una conversa, doncs a vegades després s'han canviat les coses, doncs manera publico això i entenc que d'aquesta manera tothom, des de la pròpia Generalitat, des de la pròpia Conselleria, des del propi partit polític meu, des de tothom sap què és el que hi ha hagut en aquest afer. Tenim entès que la carta es va publicar un espai, una pàgina sencera que està reservat en principi a publicitat, és a dir, que és de pagament. Es va pagar per aquest espai i d'on van sortir els diners? És que és una qüestió que realment potser és del que més ha generat, no? Més debat d'on hauran sortit els diners, quan ha costat... Quins debats més estèrils, Déu meu. A veure, l'Ajuntament cada any ha fet un conveni amb el Punt Diari, però suposant que no hi hagués conveni, doncs seria el mateix. En el qual, en aquest conveni, es paguen unes pàgines de l'Ajuntament que són d'ús del propi Ajuntament, que vol dir que si les bandes de música volen fer una pàgina al Punt Diari, doncs es fa una pàgina al Punt Diari. Si el dia que s'inaugura la caserna haguéssim volgut una pàgina dient malgrat inaugura, si per Nadal es fa servir, si per el dia del comerç no sé què, i el dia del dia de sense cotxes es volgués publicar una pàgina, doncs hi ha unes pàgines pactades i pagades en el Punt. I de la mateixa manera que hi publiquem doncs, tot allò que emana la llei, com pot ser com fas una obra pública o quan hi ha una convocatòria de personal. Vale? Per tant, aquestes pàgines són un conveni, però que si no hi fos seria igual que la voluntat municipal i la política pot contractar una pàgina per publicar allò que es vulgui. En aquest cas concret, és cert que hi havia una pàgina lliure, que no l'havíem utilitzada, i tu saps que com s'escriu una pàgina, una carta en un diari, vas condicionat una mica en la normativa que d'aquell diari et diu no es pot omplir més de no sé què i han de complir 20 ratlles de no sé què més i has d'adaptar-te una mica a la normativa que d'aquell diari, que si et passes una ratlla o dues doncs no tiren res, però que si et passes 40 i aquell dia només surt la meva carta, doncs home, podem dirien que no, no? I alguna vegada inclús t'han de treure o t'han de posar sense permís, evidentment, dient-te tu, mira, hem de treure això perquè no hi cap, no? Per tant, com que jo volia que la carta sortís sencera, evidentment que es va fer servir una part d'aquesta pàgina que teníem en el Punt Diari. Però és que si no tinguéssim aquest conveni, l'equip de govern i l'Ajuntament és suficient com per poder contractar una pàgina del Punt Diari i pagar-la per manifestar i publicar tot allò que l'Ajuntament cregui convenient. Per tant, no entenc on és el revuelo i on és el rebote, és a dir, té més valor publicar la carta en una pàgina pagada per l'Ajuntament o, no sé, dir veniu a comprar a Malgrat el dia sense cotxes que els nens passejaran pel carrer. El que se li qüestiona, almenys és el que s'argumenta des de l'oposició, és que es diu que està signada com a alcaldessa de Malgrat i que, per tant com per signar aquesta carta com per fer aquesta despesa de diners per contractar aquesta pàgina, hauria d'haver tingut el beneplàcit dels altres grups del consistori. Mira, a veure, jo penso que o fan veure que no saben on estan o crec que no saben on estan. A veure, el govern és govern i oposició. I en el govern hi ha un alcalde. I aquell alcalde és el que gestiona, aprova o no aprova les despeses que hi ha en un ajuntament. Hi ha unes despeses que han de ser en un ple, hi ha unes despeses que han de ser comissió de govern, hi ha unes despeses que poden ser per ordre directe de l'alcaldia. Per tant, no entenc a què ve aquesta demagògia, com si la gent no sapiguessin com funciona un ajuntament i quina és la potestat que pot tenir una alcaldia.
Jo no vull entrar, ja dic, amb les seves declaracions, perquè penso que jo he fet una carta al director de l'ACA i és el director de l'ACA, no és ell. No entenc per què estan tan enfadats, ni que els hagués fet amb ells. Jo l'he fet al director de l'ACA, no? I l'altre és que l'Ajuntament té la potestat per poder publicar allò que cregui convenient en una pàgina al diari. Repeteixo, en aquest cas perquè hi ha un conveni, però si no hi hagués un conveni també, faltaria més. És a dir, vostè se sent totalment legitimats de dir que no sent que ho hagi fet com a Conxita Campoy, sinó que ho ha fet com a alcaldessa. Com a alcaldessa de Malgrat, és a dir, la carta al director de l'ACA no la faig com a Conxita Campoy. Si la hagués fet com a Conxita Campoy hagués dit coses més grosses i molt més greus. L'he fet com a alcaldessa de Malgrat, evidentment que sí, esclar que sí, només faltaria. A banda de les reaccions de l'oposició aquí a Malgrat, ja n'hi ha hagut alguna, per exemple, de l'Agència Catalana de l'Aigua o del seu mateix partit? No en tinc ni idea. I li fan por que n'hi puguin haver? No, en absolut. Per què? Quan un diu la veritat, què me poden fer? No fer l'obra? Dir que no tornen a contractar de nou? Bueno, què em poden fer? Em podrien castigar o em podrien denunciar si jo estigués dient una mentida, però si allà llegeixes la carta, el que estic dient és una mica el que ha passat. I que ningú es creu, jo no m'ho crec, que l'empresa hagi renunciat a l'obra. No s'ho creu? No, faltaria més. Ja fa 30 anys, tinc 57 anys o 58 i em fa 17 que sóc alcaldessa. Creu que hi ha una jugada al darrere? Evidentment que sí, clar que sí. I ara l'excusa de tornar a fer altra vegada el projecte i de contractar de nou i no sé què més, és anar passant temps i quan hi hagin diners, perquè el diner serà més i per tant és anar passant una mica per aconseguir aquesta jugada política i jo penso que això no es pot permetre de cap de les maneres. Jo no vaig anar al meu partit perquè vaig pensar que el sentit comú s'imposaria, però esclar que hi he anat ara. Jo també tinc partit. I què li han dit? Doncs que l'obra continuarà. Que és el que ha de ser. És que no pot ser d'una altra manera. És a dir, aquest home s'ha posat amb un berenjenal al sol que la feina és per sortir-se'n, no? És a dir, no es pot aprovar o dir que tu aprovaràs un projecte sense la consignació pressupostària, ocupant un carrer de Malgrat, obrint un carrer per tornar a tapar una riera, quan tu tens uns informes que els arbres tenen el valor que tenen i per tant el que tu proposes és 20 vegades o 40 vegades o 50 vegades més aquell valor, no? La pedagogia en política també és dir la veritat a vegades de les coses que passen i la responsabilitat política i els recursos públics doncs serveixen per el que serveixen, no per el que no han de servir. Ja per acabar, l'última pregunta, només si es pogués posar en clar, perquè suposo que una informació que es pot consultar fàcilment a la web i així, aquest conveni que comentàvem al diari El Punt, suposo que és una cosa que s'assigna a principi d'any o cada any? Sí, cada any. Quants diners es paguen? Ostres, no ho sé. Jo no sé si estem parlant de 7.000 euros i hi van, no sé si són 7 o 8 pàgines de publicació de propaganda de l'Ajuntament de Malgrat, jo què sé, és que no me'n recordo de memòria, hi van les publicacions d'obra pública, és a dir, diverses coses que pot haver, però això és públic, vull dir que és un conveni que s'assigna i que s'aprova en comissió de govern, em sembla que va, o per un conveni directe, no t'ho puc dir-ho, però vull dir que sé que és una quantitat molt... que no estic parlant de 200 milions de pessetes. Li fa por que les formes li puguin passar factura, perquè deia, bé, jo crec que el que he dit és veritat i que estic perfectament legitimada per dir-ho, però li fa por que li puguin tocar el crostó, sigui d'on sigui, per el que li deia de les instàncies polítiques. Però per què? Per com s'ha fet, perquè no s'hagués mantingut a l'esfera particular. No, a ell li han de tocar el crostó, no a mi. Per què ho haig de mantenir en el món particular quan tot el que s'ha fet d'aquest tema ha sigut publicat? Perquè a mi se m'obliga la privacitat quan totes les actes, totes les cartes, tots els acords, tot el que s'ha parlat, tot ha sigut publicat. Què se'm demanen a mi?